han tres tapes dolces i aquí us han deixat unes beines de pèsol que podeu obrir. Veureu cada canaló on n'hi ha un parell. Kebab de sabors de l'horta, amb espàrrecs, raven, ceba i puerro. És carxofa a la brasa i porta pop amb una mica de pimentó, oli d'espàrrec verd. És un canaló de carxofa fet amb el cor de la carxofa tallada molt, molt primeta, anem embolicant. I llavors a dins el farcitis de pollastre pota blava. L'hamburguesa està feta d'una marmelada de pernil, l'hamburguesa de llom, formatge barti, carxofa confitada de moli i un aire de Coca-Cola. És un canaló que fem servir en comptes de pasta, fem l'embolcalla amb porro putxat i el farcim amb pota blava i calçot. El Parc Agrari del Baix Llobregat bàsicament és un polígon d'activitat econòmica. El que passa és que és un polígon d'una activitat molt especial, que és que fem aliments. La Concessió del Parc Agrari el que fa és posar aquells instruments perquè aquesta activitat econòmica, l'agricultura, sigui no només viable, sinó que incorpori modernitat, innovació. Una mica el que fem avui és això, és treballar amb aquest triangle de territori, producte i transformació d'aquest producte. La capsa està collida i aquestes són les dues fioles. El clotet és quan la temperatura és ideal, que és aquests 7, 8 graus, 10 graus a l'hivern. Quan ja comença a fer el bon temps, ja vol florir i ja comença a punxar i també serà més peluda.